Bon vespre, benvingudes, benvinguts a aquest tercer acte del cicle... Em sentiu? Vale. Dic benvingudes, benvinguts a aquest tercer acte del segon cicle de Cinema, Ciència i Salut aquí a l'Ateneu Barcelonès, Teràpies de Cinema. Cicle que coorganitzem la secció de Cinema i de Ciència de l'Ateneu Barcelonès juntament amb el Centre d'Història de la Ciència de la Universitat Autònoma de Barcelona. Avui tenim el director del Centre d'Història de la Ciència amb nosaltres, Agustí Nieto, que és enginyer químic i llicenciat i doctor en Història per la Universitat Autònoma de Barcelona. A la seva carrera ha treballat també a Oxford i al CNRS francès. Actualment, com us deia, és director del Centre d'Història de la Ciència i és també investigador i crea acadèmia. Hi hauria moltes coses per dir sobre la seva biografia, només recomanar-vos el llibre Los públicos de la ciencia, un llibre, a més, fet amb un intent divulgatiu sobre la seva visió de la història de la ciència i que personalment he de dir que és veritablement fascinant. I bé, de seguida li deixo la paraula, només recordar-vos que a la sortida de l'acte, com sempre, trobeu els papers on podeu deixar el vostre correu electrònic per rebre actualitzacions sobre els actes de la sessió de Ciència i Tecnologia de l'Ateneu Barcelonès. Agrair, òbviament, al Francesc Solà i al Carlos Tabernero, cocoordinadors del cicle, i recordar-vos que el proper acte no serà dimarts que ve perquè és dia de Sant Jordi, sinó serà la setmana següent. Hem fet tots els actes el dimarts, doncs dimarts que ve, Sant Jordi no, el de la setmana següent serà el proper i darrer acte. Doncs deixo la paraula a l'Agustí Nieto i ens veiem després. Bona tarda a tothom. Moltes gràcies, Miquele, per la presentació i gràcies també als organitzadors d'aquest cicle de cinema, el Francesc Solà i el Carlos Tabernero, per haver-me invitat gairebé més com a espectador de cinema que no com a expert en el film aquest, però intentaré com a mínim plantejar algunes qüestions que resultin interessants. Ara parlaré breument, només deixo anar un parell o tres d'idees, si us sembla, veiem la pel·lícula i després al final intentaré conduir una mica el debat en funció de les intervencions que hi hagi i llançaré alguna idea més sobre el tema. Només breument, estem parlant d'una pel·lícula de 1964, força coneguda, potser no és la més coneguda de Stanley Kubrick, però suposo que és prou coneguda per molts de vosaltres. Volia citar, per començar, un historiador de la tecnologia que es deia Louis Mumford, M-U-M-F-O-R-D, que un cop visionada la pel·lícula i exhibida en els cinemes nord-americans va publicar un article al New York Times comentant aquesta pel·lícula en els termes següents, i cito a Mumford en el seu article dient: no és la pel·lícula, no és el doctor Strangelove el que està malalt, la que està malalta. El que està malalt és el nostre país, suposadament moral i democràtic, però no obstant ha permès la formulació i aplicació d'aquesta política sense contemplar ni tan sols la possibilitat d'un debat públic. I m'agradaria que reflexionessin mentre la vam veient, i en podem parlar després, sobre aquests conceptes de democràcia, moralitat, debat públic, sobre una tecnologia tan important en el segle XX com és la tecnologia nuclear. També m'agradaria que es fixessin especialment en la figura de Peter Sellers, que juga diversos papers, aparentment són papers separats, són personatges diferents en el mateix film, però els invitaria a intentar fer una intersecció de tots tres personatges i a pensar si els poséssim junts i els fonéssim en una sola persona, quin tipus d'individu, quin tipus d'expert, quin tipus d'actor del món dels anys 60 emergiria. Perquè no oblidem que aquesta pel·lícula és del 1964, un moment en el que està a punt de començar d'una manera dramàtica la Segona Guerra de Vietnam. De fet, John Fitzgerald Kennedy, JFK, va ser assassinat el 1963, un any abans de la pel·lícula, i quan Lyndon Johnson pren la presidència dels Estats Units, el tema de la crisi del Vietnam, amb la lògica perversa de la Guerra Freda, està a punt d'esclatar d'una manera dramàtica. Però és que només un any abans
el 1962, quan Kennedy encara era viu, s'ha produït la famosa crisi dels míssils de Cuba, un dels moments emblemàtics de la Guerra Freda i un dels moments de màxima tensió, d'escalada nuclear entre les dues potències. Però és que només un any abans, el 1961, havia començat la construcció del mur de Berlín, que com saben va durar fins al 1989 i que és un dels símbols també claríssims del que representa aquest període de polarització mundial en la Guerra Freda. I és que el 1961 és el mateix any en què Yuri Gagarin, el gran astronauta cosmonauta soviètic, va fer el primer vol tripulat com a símptoma d'aquesta possible hegemonia tecnològica de la Unió Soviètica en relació als Estats Units. És a dir, en els anys 60, als inicis dels anys 60, no està gens clar encara quina serà la potència que tecnològicament acabarà dominant i acabarà imposant el seu model cultural, econòmic, científico-tecnològic, per altra banda. És a dir, són anys d'una gran polarització, d'una gran tensió, i són anys, a més, en què la tecnologia nuclear que s'ha desenvolupat en els anys 20 i 30 del segle, que s'ha provat dramàticament a Hiroshima i Nagasaki l'any 45, ara ja disposa de bombes d'hidrogen de molta més capacitat i de molta més capacitat per eliminar milions de persones. I, per tant, estem davant d'un moment extremadament crític. És en aquest context en el que Stanley Kubrick, preocupat sincerament per aquesta qüestió, filma aquesta pel·lícula i proposa un determinat discurs sobre els límits de la nostra capacitat tecnològica i les conseqüències perverses o la suposada irracionalitat de l'energia nuclear en els anys 60. Els deixo, per tant, amb la pel·lícula. Potser només una última reflexió. Intentin, dura 93 minuts, per tant, no sé si ho recordaran d'aquí 93 minuts, però parin atenció, si poden, en la lletra i la música del moment final, que ens servirà també per acabar de reflexionar sobre un dels punts fonamentals del discurs que ens proposa Kubrick. Endavant amb la pel·lícula i continuem després. Quan, però estic segur o segura que ens trobarem un altre cop en un dia assolellat, mentre totes les bombes d'hidrogen van esclatant. Un parell o tres de reflexions ràpides i, si voleu, en funció dels vostres comentaris, anem establint un cert debat. Abans he citat l'historiador de tecnologia Louis Mumford parlant d'aquest article que va escriure el New York Times, de la seva incomoditat davant del mal que representava, el mal social que representava aquest film, i que la frase era aquella: no és el film que està malalt, sinó que és el nostre país, suposadament moral i democràtic, que he comentat abans. Perquè, de fet, Mumford, potser d'una certa manera ingènua, creia que la humanitat hauria passat per diversos estadis, diverses etapes tecnològiques, des de les preindustrials, la industrialització del vapor, el carbó, l'electricitat, la química, fins a arribar a un estadi que ell considerava en harmonia amb la natura, una espècie d'estadi utòpic, una espècie de progrés tecnològic. És a dir, una certa confiança en què les màquines, els canvis tecnològics, les innovacions, les habilitats humanes, creatives, portarien sempre a un món millor. Un dels missatges pessimista, diguéssim, d'aquest film és que sembla que pot haver-hi un progrés tecnològic extraordinari, però el film està ple d'errors tecnològics, de petits errors, grans, mitjans. De fet, el joc final és espectacular, és a dir, al final és un interruptor el que falla, però abans han fallat no sé quantes coses, o s'han pres decisions humanes molt sutils, etc. I el progrés és extraordinari, podríem fer una espècie de manual des de la roda inventada a l'antiguitat fins a aquests B-52 extraordinaris. Això sembla una història fantàstica de la humanitat, i en canvi això és un desastre, des d'aquest punt de vista. Per tant, aquí hi ha una incomoditat també en el mateix concepte de progrés. De fet, als anys 60, aquest moment, 64, hem parlat del 61, construcció del mur de Berlín, Guerra de Vietnam, 65, en aquest context en el que es produeix el film de Kubrick, podríem dir que és un moment en què acaba definitivament un cert optimisme científico-tecnològic que s'arrossega
fins a després de la Segona Guerra Mundial. Alguns diuen que quan els filòsofs Adorno i Horkheimer van publicar l'any 1948 el famós llibre La dialèctica de la il·lustració, en el qual se sentien consternats per la crueltat de l'extermini nazi i es preguntaven de què ha servit tanta racionalitat, tanta il·lustració i tant progrés si hem utilitzat bona part de la nostra tecnologia per acabar precisament fabricant aquesta espècie de monstres de destrucció massiva que han estat els camps de concentració i el règim nazi, que apareix també aquí, està al·ludit en certa manera. Però fins i tot uns anys més tard, l'any 62, és el mateix any en què Rachel Carson publica el famós llibre Primavera silenciosa, Silent Spring, que s'han celebrat el 50ennari fa poc, etc., que és un toc d'atenció molt seriós al preu mediambiental que està pagant Occident pel seu desenvolupament tecnològic. Alguns altres pensadors de la tecnologia diuen que a partir dels anys 60 clarament, i potser en els 50 ja d'una manera més larvada, ha començat un nou període d'un cert pessimisme tecnològic postmodern. Postmodern en el sentit en què hem deixat de creure a poc en aquest progrés probablement ingenu, hereu de la il·lustració i de la revolució industrial del segle XIX. Per tant, aquí hi hauria un altre element de reflexió interessant des del meu punt de vista. Un altre tema, apareixen ordinadors, computadors dels anys 60, evidentment, una tecnologia... La relació aquesta entre els humans i la màquina continua sent molt problemàtica. Recordeu també, potser a molts us sonarà el famós film de Kubrick de 2001, Odissea en l'espai, en la qual, de fet, aquesta relació complicada amb el computador que ha programat tot el procés i que ens escapa, té una certa analogia en el computador, en el famós HAL, aquella espècie de rèplica de l'IBM de la nau espacial de 2001, però és una bona reflexió per intentar veure com, de fet, tota aquesta tecnologia tan sofisticada no està controlada per nosaltres, s'escapa. Fins i tot la presa de decisions és extremadament incompetent. La pel·lícula està plena d'errors, incompetències, dubtes, ambigüitats. Fins i tot podríem arribar a pensar hi ha algú que estigui realment en els seus cabals en el film? Algun dels protagonistes és dipositari d'una certa racionalitat objectiva que podríem atribuir, que està controlant el procés? Potser el president té un cert sentit comú, però també és superat pels esdeveniments al final. Potser el capitán Mandrake és un militar entrenat en aquest complex científico-militar industrial que es coneix com la Big Science, la ciència aquesta que va aparèixer després de la Segona Guerra Mundial, sembla un especialista en informàtica, amb experiència com a pilot, etc. Té un cert sentit comú, però és que la majoria de personatges estan en els límits de la racionalitat. De fet, és una història de bojos aquesta, amb un final encara més patètic des d'aquest punt de vista. I per altra banda tampoc està clar qui és l'expert que pren les decisions. És realment angoixant veure el president dels Estats Units envoltat pràcticament de militars i al mateix temps d'un científic amb passat nazi i amb deliris per intentar reproduir alguns dels objectius que el nazisme havia plantejat a la Segona Guerra Mundial. És a dir, hi ha un altre problema aquí d'incompetència i al mateix temps de qui realment pren decisions i amb quina racionalitat es poden arribar a prendre aquestes decisions, que és una altra de les qüestions molt problemàtiques i que abonarien aquest pessimisme postmodern del que mencionava abans. Tinc algunes coses més, però m'agradaria potser matisar-les a partir de les intervencions que vulgueu fer vosaltres. Estan repartint paraules. Durant la Guerra Freda, la patrulla aquesta, o el servei aquest del SAC, estratègic Air Command, feia una ronda permanent, com ja hem vist,
per si Rússia atacava per sorpresa, que no els agafessi això de sorpresa. Malgrat que Espanya, diguem, no hi era a l'OTAN encara, però malgrat això, la patrulla del SAC, carregada de bombes atòmiques, passava per sobre Espanya i sobre els nostres cascs, potser en vols estratosfèrics, i la prova d'això fou l'incident de Palomares. Els avions, suposo que amb permís del govern espanyol. Evidentment, sí. Perquè ja dic que Espanya ni formava part de la OTAN i militarment quedava molt fora de les rutes, perquè aquestes patrulles més bé eren per l'Orient Mitjà, per Turquia i per el Polo Nord també, en vol estratosfèric. Malgrat això, els avions, suposo, repeteixo, que han permís i amb el consegüent perill, està clar, passaven per sobre Espanya. Sí, de fet, és interessant que comenti... Va haver-hi l'incident que, per sort, no va passar gaire res, de Palomares. Amb això ja està dit tot. Després, quan els Estats Units va participar a la guerra a favor de Kuwait contra Iraq, ja no funcionava el SAC, però des d'un camp, des d'una base militar americana a Anglaterra, querien passar també a bombardejar Iraq, està clar. Sí, li contesto, si un cas, la pregunta que està més a prop. La primera guerra de... Deixi'm contestar-li primer la primera part de la pregunta, sisplau. Perdó? Sí. Deixi'm contestar-li la primera part. De fet, està molt bé que citi el cas de Palomares. Palomares és 1966, és a dir, per tant, estem a 2 anys de la fabricació de la pel·lícula. No cal oblidar que Espanya i l'Espanya de Franco ha signat els primers acords amb els Estats Units l'any 1953, bastant molts anys abans, que s'han instal·lat bases militars a Espanya. És interessant portar precisament aquest tema que sembla com una conflagració entre les dues grans potències i que no té res a veure amb el nostre context més proper, efectivament és un context en el que realment el problema és global, local i global al mateix temps. Com molts de vostès saben, un dels temes claus és el suport precisament dels Estats Units en clau d'aquesta lògica, no sé si és racional o irracional, de la Guerra Freda, el suport a la dictadura de Franco i a les dictadures del sud d'Europa després de la Segona Guerra Mundial. De fet, després de 1945, amb la derrota del nazisme i amb la victòria suposadament de les democràcies liberals occidentals, haurien d'haver acabat les dictadures d'inspiració feixista o nazi, i de fet, per la lògica de la Guerra Freda i per la lluita anticomunista dels dos blocs, en relació als dos blocs, es mantenen amb el suport dels Estats Units dictadures com la de Franco, i això permet aquest suport, instal·lació de bases, circulació, evidentment, de material nuclear, etc. I l'episodi de Palomares, que és un episodi molt famós, en què el ministre de Franco, Manuel Fraga Iribarne, es banya després a la platja de Palomares i això surt a la premsa per demostrar que no hi ha contaminació, etc. Però que de fet és un tema molt polèmic durant molts anys sobre quins efectes radioactius van arribar a tenir les bombes aquelles que van caure. És un dels temes, un dels molts altres episodis d'aquests convulsos anys 60 en aquest context de la Guerra Freda. És a dir, aquesta lògica difícil de comprendre, sobretot pels més joves de l'auditori, sobre com s'estan prenent decisions i com s'està movent el món als anys 60, forma part de tota aquesta, la mateixa narració que apareix en el film. Bueno, no he conseguido articular muy bien mi pregunta, pero va más o menos por el camino siguiente. En tu comentario enfatizaste el mensaje de la película como siendo una visión pesimista basada en el pasado, de cierta manera, ¿no? En el pasado que culmina en un presente que está encarnado en la bomba. Pero
he visto esta película ya varias veces. Esta vez surgió algo que no había visto antes y una pregunta que nunca me había formulado es ¿en qué medida o de qué manera, en qué sentido esta película también piensa el futuro? Piensa el futuro. Y creo que hay en ella varios indicios y quiero saber si tienes alguna idea al respecto. Pero dos indicios que realmente nunca había notado me saltaron a la vista esta vez. Uno es la lógica de los gaps, es decir, de los intervalos, de los abismos, no sé cómo se dirá en castellano, ¿no? Empiezan a hablar del gaps de los armamentos, ¿no? Entre los soviéticos y los norteamericanos, y después el general hay una especie de lógica del gap. Cualquier cosa puede ser objeto de competición entre las naciones. Entonces, en cierto momento habla incluso del peace gap, ¿no es cierto? Van a competir en a ver cuál en el campo de la paz y al final, cuando ya todos los seres humanos van a acabar en el fondo de las minas, va a haber un mineshaft gap, que noté que el subtitulado no lo tradujo, porque claro, es difícil traducir, porque mineshaft es la mina, es la profundidad de la mina, entonces el mineshaft gap. Y esto me parece representar una lógica social que se perpetúa desde esa época, que se perpetúa desde la época de la Guerra Fría, y que en realidad se ha desplazado al campo de la economía y al campo ya no de la competición, sino de la llamada competitividad, bajo la presión de la cual vivimos todos, ¿no? Es decir, esta competición en el plano de los gaps llega al mineshaft gap, pero apunta al futuro, que es el futuro que vivimos hoy en día, en que la idea de competitividad se ha interiorizado, se ha individualizado y constituye la norma a la cual se somete constantemente a las naciones y a los individuos. Entonces ahí hay una especie de lógica que se anuncia. Y el otro indicio que me parece apuntar hacia es decir, hay una especie de crítica prospectiva a lo que la humanidad va a llegar hoy en día. Y el otro indicio es un indicio más de tipo simbólico, teológico, y realmente nunca lo había visto, y es la escena final. La escena final es un milagro, tiene la estructura absolutamente clásica de un milagro, es un paralítico que se levanta, solo que en vez de decir, oh Dios mío, ahora camino, dice, my Führer, I can walk. Pero esto es una escena absolutamente clásica, ¿no? De milagro, del paciente que va a Lourdes y, bueno, pues se levanta de su silla de ruedas. Es un símbolo de un nuevo camino que empieza, de alguien que camina, solo que el que está caminando es el que menos querríamos que caminase. Esto también apunta hacia el futuro bajo una forma teológica y le da un ribete teológico a esta película que ya lo tiene, ¿no? Puesto que habla de escatología y del fin del mundo. No sé si tenés alguna reflexión sobre esto. Sí. Bé, és complexa la pregunta, però intentaré comentar algunes qüestions. El tema del gap, hi ha una polarització entre nacions en la Guerra Freda, però també hi ha una polarització ideològica molt profunda en els anys 60, hi ha una polarització tecnològica, és a dir, en els anys 60 no és encara clar quina de les dues potències tindrà una hegemonia tecnològica evident. Per altra banda, el pensament marxista, dialèctic, de pols oposats, de classes, de tensió, etc., està molt arrelat en el món occidental també, en els anys 60. Per tant, hi ha una crítica interna en el propi capitalisme occidental d'inspiració marxista en els anys 60 i encara el model soviètic, malgrat estem ja, clar, al 56 ja hi ha hagut la invasió d'Hongria i per tant estem en el moment en què ja fins i tot els partits comunistes occidentals començaran a proposar aviat la idea del policentrisme, que no hi ha d'haver una dependència directa del PQs, del Partit Comunista de la URSS, però és un moment en què en la crítica al capitalisme occidental el marxisme d'arrel soviètica té una força molt important i això implica una relació sempre molt dialèctica, explicacions molt polars en aquest sentit, i que poden tenir a veure amb aquesta qüestió. Evidentment, aquestes polaritzacions han continuat més endavant a la segona meitat del segle XX, sobretot a partir de l'enfonsament del comunisme per altres vies, enemics externs, alcaedes, xoc de civilitzacions. La idea aquesta de la construcció de l'enemic extern,
que és molt interessant també en la pel·lícula, el Reaper, el general aquest més fanàtic, tota la idea de la contaminació dels fluids corporals, els soviètics ens estan enverinant, jo només bec aigua destil·lada, etc. De fet, és un exemple clar d'aquesta obsessió per construir un enemic exterior del qual, en el fons, de fet, no n'han vist mai cap, pràcticament, de ciutadà de la Unió Soviètica, la majoria dels protagonistes. Però necessiten aquesta construcció de l'enemic exterior precisament per cohesionar la pròpia comunitat interna. Això els antropòlegs culturals ho han estudiat i és un tema molt important de cohesió de qualsevol societat. És a dir, la unitat d'un grup es construeix fonamentalment a partir de la construcció de l'enemic exterior. I l'enemic exterior acaba sent una espècie d'idealització subjectiva i manipulada d'una població segurament en les quals hi ha diversitat d'opinions. Aquest és un tema crec molt important des d'aquest punt de vista. I aquest tema potser connecta amb l'exemple del paralític que deia, és a dir, la caricatura del doctor Strangelove i les al·lusions a Hitler, al nazisme, jo crec que, clar, no havia pensat en la interpretació més teològica religiosa, però per mi ell aconsegueix aixecar-se de la cadira de rodes davant de l'emoció de sentir que té una última oportunitat de portar a terme a la pràctica bona part del pla d'extermini absolutament bestial del nazisme. És a dir, ara que ens ho carregarem tot, només quedaran uns quants elegits a les mines, ben al fons, potser es barallaran entre ells, però ja es reproduiran, i de fet el que no vam aconseguir l'any 45 ho aconseguirem ara, diguéssim. Igual és una espècie de deliri emocionant, per altra banda. I el Führer aquest, o el Hitler amagat darrere del Dr. Strangelove, jo penso que també és suggerent perquè em dóna la impressió que Kubrick, i això també ho està dient Mumford i altres intel·lectuals en els anys 60, està denunciant aquesta hipocresia suposadament democràtica de l'Occident liberal. Perquè, de fet, i això Mumford ho diu també en la cita que he llegit abans, tota aquesta escalada nuclear ens l'estan plantejant sense cap tipus de debat públic, sense cap tipus de control democràtic. Ens omplim la boca de democràcia des d'un punt de vista retòric i, en canvi, hem construït aquest monstre de formes molt autoritàries. No oblideu tampoc que bona part de la crítica de la generació dels estudiants dels 60 i de totes les revoltes que hi ha als 60 que acaben al maig del 68, sobretot no en països amb dictadures com Espanya, però això passa als Estats Units, a Berkeley, passa al maig del 68 a París, a molts altres llocs d'Europa. Bona part de la crítica dels estudiants i de la nova generació dels 60 és que els seus pares no han estat capaços d'acabar amb el virus feixista autoritari de la Segona Guerra Mundial. Que aquest virus està inoculat a Alemanya, a Itàlia, i en parts, en aspectes d'aquest anticomunisme radical dels Estats Units també. I per tant aquí hi ha un debat molt important sobre què vol dir realment democràcia i què significa una cultura tecnològica amb qualitat democràtica. Això no és gens clar en els anys 60. I per tant aquí hi ha una tensió segurament important que reflecteix també aquesta caricatura que fa Kubrick utilitzant el Strangelove. I per altra banda, clar, aquest Dr. Strangelove, un nom així curiós, amor estrany a la bomba, etc., a l'Holocaust, etc., aparentment és com hereu de la gran generació de científics, la majoria d'ells d'origen alemany, germànic, que van desenvolupar tota la teoria que suporta les bombes aquestes. I d'aquí començaríem amb els Einsteins i els Max Plancks, etc. De fet, sembla, i això estudis que s'han fet sobre aquest film de Kubrick, demostren que el que està fent realment Kubrick amb el Dr. Strangelove és intentar criticar un dels pares de la bomba d'hidrogen, en particular Edward Teller, que és un físic nuclear d'origen hongarès que per les persecucions de la Segona Guerra Mundial, etc., acaba als Estats Units, treballa en el projecte Manhattan i que després acaba sent un dels grans promotors de les bombes d'hidrogen i del desenvolupament nuclear en l'escalada aquesta dels anys 50 i 60. I Edward Teller és un furibund anticomunista, ratllant aquesta actitud autoritària, diguéssim, d'aquests sectors tan radicals. I aquí Kubrick el que està intentant és precisament desemmascarar aquest científic. Perquè en aquests anys 60, durant la Guerra Freda,
s'acostuma a presentar la ciència i també la tecnologia molt sovint com qüestions autònomes i neutrals. Una cosa és el coneixement, la creació de coneixement, una altra cosa és el desenvolupament de màquines de tecnologia, que pot arribar a ser tecnologia nuclear. Una altra qüestió que no té res a veure és la seva aplicació pràctica. Els científics o els experts en ciència i tecnologia aparentment estan desprovistos d'ideologia política, de valors, etc. I per tant, aquesta retòrica de la neutralitat, de la tecnocràcia, és molt típica en aquest context de Guerra Freda. El que està intentant cobrir precisament és qüestionar aquesta idea amb aquesta sàtira grotesca del doctor Strangelove. Ho porta a l'extrem, però res més que un personatge neutral, objectiu, desvinculat de valors ètics, polítics, morals, que el doctor Strangelove. I per tant, aquí hi ha una crítica interessant des d'aquest punt de vista. Agustí, no sé si estaràs d'acord que aquesta saga de bojos que pinta aquí l'home no s'ha acabat, no? Aquesta saga de bojos s'autoreprodueix i segueix endavant amb les seves facècies. No sé, ahir tenien que tirar un míssil als de Corea del Nord, no? I no sé, van tirar una bomba a Boston també, o diverses bombes. No? O sigui, aquesta saga de bojos, jo crec que la humanitat està exposada. Aquesta saga de bojos per segola seculorum, vull dir que aquesta situació que es pinta és cíclica o pot ser, no sé, no s'ha acabat, Sí, és una reflexió interessant. De fet, jo crec que el que està qüestionant, i això ho he comentat abans, és aquesta idea ingènua del progrés tecnològic. També si penseu, per exemple, en els pilots que estan dins del bombarder B-52, tots els procediments que segueixen, allò és realment un infern, diguéssim. És a dir, allò és una esclavitud tecnològica, en certa manera. Això s'assembla a tota aquella qüestió de la disciplina de la que parla Foucault amb les màquines, etc. És a dir, hi ha molta teoria sobre aquesta qüestió. De fet, hi ha algunes analogies entre aquesta espècie d'esclavitud de l'individu en la màquina amb el que, no sé si recordeu, per exemple, la famosa pel·lícula Metròpolis de Fritz Lang, quan aquell individu que està sempre, els que estan treballant sota terra i estan sempre fent uns moviments determinats i no uns altres, supeditats al moviment del rellotge, a la màquina, als engranatges, etc. Aquesta idea de l'individu esclau de la màquina i incapaç de governar-la és una idea que apareix aquí i que podríem atribuir a moltes altres tecnologies actuals. També. Temps moderns és una sàtira molt rellevant pel mateix que estic explicant. De fet, Temps moderns no està criticant l'escalada nuclear, però està criticant precisament la producció en cadena. La idea de la famosa assembly line, de les línies aquestes de producció que comencen amb els Fords T, amb els utilitaris Ford a principis del segle XX i que van esclavitzant l'individu sempre posant el mateix cargol, diguéssim. Aquest és un problema que ve de lluny i que jo crec que és interessant per fer-nos ser una mica menys ingenus en la manera com utilitzem la tecnologia i com la vivim, fins i tot en el nostre present. No sé, aquí hi ha escenes molt divertides com el telèfon amb les monedes, o els telèfons aquests de baquelita gairebé que surten. Ens fan gràcia aquests telèfons. De fet, ha passat mig segle. Aquests telèfons generen una sèrie de servituds i una sèrie de limitacions i de problemes i en certa manera influeixen en la manera com ens comuniquem, però els sistemes de comunicació d'una altra època també. I així com la ciència i la tecnologia mai es pot analitzar separada de la resta de valors culturals i socials, aquestes màquines tampoc. És a dir, aquests telèfons, o els nostres, estan inventats per una gent, desenvolupats per una altra gent que treballa en una empresa, utilitzats per usuaris, comprats, venuts, transformats, etc. És a dir, és un tot conjunt. És a dir, així com aquest telèfon roig representa la cultura de la Guerra Freda, els nostres telèfons mòbils representen no només la telefonia o l'electrònica, representen tota la nostra cultura, perquè, de fet, està tot integrat. I això crec que és útil també a l'hora de pensar com nosaltres som usuaris. I l'última qüestió és, evidentment, aquesta qüestió de la racionalitat o irracionalitat és un tema molt complicat. De fet, podem afirmar que estem nosaltres sants, diguéssim, i que som tots
És a dir, també aquesta idea de nosaltres sabem, tenim sentit comú i podem analitzar el que està passant i els de fora sempre són els que s'equivoquen, complicada. Tots som, en certa manera, actors d'una època històrica. Muchas gracias, Agustí. Al hilo de todos estos comentarios sobre Strangelove y la locura y lo que estás diciendo, hay un par de cosas que quería comentar y que quería que tú comentaras también, si quieres. Y es, por un lado, Strangelove, aparte de la cuestión milagrosa, pero Strangelove es un hombre máquina, puesto que la mitad de su cuerpo es mecánico, etc., y de hecho se le descontrola en ese momento de emoción. Una de las cosas que más aterra de Strangelove es el hecho de que es uno de los dos únicos personajes en toda la película que, aunque sea una locura lo que dicen, pero producen un pensamiento razonado. Los dos personajes que producen un pensamiento razonado, uno es Strangelove y el otro es Reaper. Son los dos únicos que han hecho una reflexión, por muy loca que sea, o por muy estúpida que sea, sobre lo que están haciendo. Y son precisamente los dos que más miedo dan. Además, bueno, está toda la sátira, aparte del nombre de Strangelove, está el nombre de Jack the Ripper, que es Jack el Destripador. Entonces, son justamente los dos personajes. Y cada uno de los dos hace la reflexión que hace. Uno porque hace una reflexión sobre quién es él como un animal, es decir, biológicamente, y hace la reflexión que hace y llega a las conclusiones que llega y hace lo que hace. Y el otro porque ha dejado de ser un animal y se ha convertido simplemente en una cabeza con un cuerpo mecánico. Entonces, esa es la contraposición que está haciendo y que tiene que ver precisamente con ser controlados por la tecnología y también sobre el hecho de que no reflexionamos sobre la tecnología. Es decir, todo ese planteamiento de estos dos personajes creo que va un poco por ahí. Pero al mismo tiempo lo que une a estos dos personajes con todos los demás, que son los que están completamente a merced de toda la tecnología de la película, y que además no tienen ningún pensamiento razonado en ese sentido, son dos cosas. Por un lado, el hecho de que todos se comportan y además Kubrick se esfuerza en contemplarlos desde un punto de vista evolutivo, como monos. Es decir, lo que estamos viendo además son todos hombres, excepto una mujer, que sale en toda la película, y todos se comportan desde un punto de vista evolutivo como monos. Y además, incluso hay expresiones que no están traducidas en los subtítulos, como por ejemplo cuando el general Turgidson habla de que los rusos se van a volver locos, la expresión que utiliza en inglés es they will go ape, se convertirán en primates, en monos. Es decir, son expresiones que son claras en ese sentido y que además tienen que ver con luego lo que él hace en 2001, unos años después. Y por otro lado es la incomunicación. La película comienza con un radar que ocupa toda la pantalla, que es tecnología de la comunicación. Y toda la película se basa en la imposibilidad de comunicarse, hasta incluso secuencias como la del teléfono con el cambio, la Coca-Cola y demás. Es decir, toda la idea es que no hay manera de comunicarse. De hecho, el problema del avión es que ya no se puede comunicar uno con el avión. Toda la película va por ahí. Entonces yo quería que tú, si querías hacer alguna reflexión sobre el problema de la tecnología y todo lo que has planteado desde Mumford adelante con respecto a la comunicación també. Gràcies. Bé, la primera part no tinc res a afegir, però jo crec que el problema de comunicació és més ampli, no? És un problema també d'errors tecnològics, no? És a dir, no tot, evidentment hi ha dificultats de comunicació, però hi ha molts altres petits detalls en els quals, i crec que això en general no tendim a analitzar tant aquestes qüestions de l'error o de l'accident, per exemple. L'accident tecnològic, l'error tecnològic, comença a ser important des del moment en què perdem aquesta ingenuïtat sobre el progrés inqüestionable de la tecnologia, o aquesta idea, també això és un tema més filosòfic, però, per exemple, hi ha molts pensadors que parlen de determinisme tecnològic. Apareix una nova màquina i a partir d'aquí sembla que és la pròpia màquina la que canviarà la nostra manera de viure. Bé, normalment és molt més complicat i cada una d'aquestes màquines el que està és contínuament canviant, els models aquests estan canviant, estan sent utilitzats, etc.
És a dir, jo crec que el que és interessant és veure les pròpies limitacions d'aquesta tecnologia, tan extremadament sofisticada i al mateix temps tan vulnerable. Paraules com errors tecnològics, accidents, tecnologia vulnerable, aquesta idea de l'èxit i el fracàs d'una invenció determinada, les dues cares d'una... El que per una banda és com el gran descobriment del segle XX que proporciona una font d'energia incomparable amb qualsevol altra font d'energia, que seria primer la fissió nuclear i després la fusió. Les bombes d'Hiroshima i Nagasaki hi hauria fissió nuclear de l'urani 235, en aquestes bombes d'hidrogen estaríem en fusió combinada amb fissió. Són ara no entraré en detalls, però això són dos dels grans descobriments de la història de la ciència, espectaculars, però al mateix temps molt vulnerables. Quan es parla de la Doomsday Machine, aquests 100 anys de radioactivitat que cobriran la Terra. És a dir, és com aquesta doble cara. Llavors, jo crec que aquesta és una idea important i, de fet, sembla que és una idea que qualla fonamentalment als Estats Units als anys 60. Fins als 50 llargs, Hiroshima i Nagasaki ha estat probablement un mal necessari per la Segona Guerra Mundial, és un tema tabú, això va sortir també a la sessió anterior de cinema que vam tenir la setmana passada, però als anys 50 encara hi ha una certa confortabilitat de la societat nord-americana amb el món de postguerra, una certa felicitat d'aquelles pel·lícules dels anys 50, les comèdies dels anys 50. A partir dels 60, aquesta actitud més tecnofòbica, podríem dir, més de sospita i de crítica molt més cultural i molt més argumentada a la tecnologia aquesta nuclear és molt més evident, i això es reflecteix en la pel·lícula també. Hola. Bueno, me gustaría comentar 2 puntos. El primero es que, bueno, la película subraya el tema de la pérdida de control sobre la tecnología, ¿no? Y un poco que sus personajes, bueno, había un nazi, pero el tema es que ideológicamente ellos no... se subrayaba una infantilidad, pero no al final una coherencia lógica, un interés muy específico. Y el punto es traer un poco, a lo mejor, el juego de interés en este escenario. Es decir, por ejemplo, cuando hablamos de intereses corporativos, por ejemplo, y el interés de los negocios y de las grandes corporaciones que al final hacen con que se efectiven sus intereses a partir de las instituciones públicas, y etc. Entonces, hay intereses muy claros y que asumen el control del botón, vamos a poner así, que no será de la bomba, y ahí traigo ahora el segundo punto. El segundo punto, estoy pensando en los movimientos contemporáneos, Julian Assange, etc. Por ejemplo, cuando ellos hablan de Google y de páginas de Internet que concentran una gran cantidad de información de las personas, y son instituciones que están bajo el sistema legal de un país. Es decir, ellos tienen que si se les exige, ellos tienen que dar estas informaciones y, en fin, entra un poco el tema de la privacidad y la vigilancia de las personas. Cambia un poco a lo mejor el carácter de la tecnología, pero hay una noción de control que me parece muy fuerte en estos debates. Entonces es eso, el primer punto, el interés efectivo y claro por detrás del botón, y el segundo, el cambio de la naturaleza de la tecnología, pero que un poco mantiene este escenario de... No sé, si he comprès bé la pregunta, hi ha una qüestió... Aquí hi ha un tema interessant que és el tema del secret, no? És a dir, en la Guerra Freda, i de fet ara darrerament hi ha historiadors, investigadors intentant analitzar tota la ciència i la tecnologia secreta en aquesta època. Perquè clar, una cosa és el que apareix a la premsa, el que convé saber sobre aquests temes, però aquests temes estan... És a dir, això ja comença amb el mateix projecte Manhattan d'elaboració de la bomba atòmica que acabarà amb la Segona Guerra Mundial d'Hiroshima i Nagasaki. Això és un projecte de militars, científics, enginyers, amb un suport polític important, però també de corporacions privades. És el que es coneix com el complex científico-militar industrial, que comença amb Manhattan, però després es desenvoluparà, per exemple, tota la part de la informàtica que es veu aquí,
De fet, el Mandrake és un militar però que està dedicat a la informàtica. Tot el món dels computadors seran un altre resultat d'aquest complex científico-militar industrial del projecte Manhattan. I clar, hi ha aspectes importants de tota aquesta recerca que són secretes, perquè són militars i és una qüestió de seguretat nacional. I aquest és un fet que continua, diguéssim. I al mateix temps també tenen cada cop més finançament privat, per altra banda. Això es va donar en l'energia nuclear en la Segona Guerra Mundial i en aquest primer període, es va donar en la ciència dels ordinadors, la informàtica, però després ho podríem aplicar a altres models, per exemple, en temes biotecnològics, nanotecnològics, més contemporanis. En qualsevol cas, per què és molt complicat analitzar aquests problemes? Perquè són, de fet, com taules d'aquestes rodones com la que apareixen aquí, en la que hi ha protagonistes molt diferents, tots els quals tenen els seus interessos i tots contribueixen a la presa de decisions. La presa de decisions és molt complicada. I en aquest sentit, potser lligat amb una pregunta anterior o amb altres qüestions que han sorgit fins a quin punt a la pel·lícula s'avança alguns problemes més contemporanis del nostre present, si penseu en problemes com els medioambientals que he comentat abans, el problema del canvi climàtic, per exemple, el fracàs del canvi climàtic, de la resolució del canvi climàtic, o el fracàs sistemàtic de les cimeres sobre canvi climàtic, tenen múltiples explicacions, però una de les explicacions és que els actors que intervenen són de perfils molt diferents. Aquí el president dels Estats Units està pràcticament atabalat i pràcticament superat per l'opinió més o menys tècnica dels militars, pels interessos econòmics, polítics, etc. Això es continua donant en tecnologies molt més sofisticades que vindran després i en problemes científics que tenen a veure amb un conjunt d'interessos molt variats. Això ho fa extremadament difícil. Però segurament ens haurem d'acostumar que els grans problemes del segle XXI són tots així i que l'enginyer per si sol no té prou autoritat per imposar cap tipus de decisió, el científic acadèmic tampoc, l'empresari X en pot tenir una mica, però l'empresari Y d'una empresa més poderosa multinacional en pot tenir més, determinats polítics en tenen un, després hi ha una sèrie d'altres experts que són comunicadors, etc. És a dir, hi ha multitud de persones que construeixen aquesta presa de decisions, que és enormement difícil. I en certa manera té un punt d'angoixa, d'impotència davant de la complexitat, que de fet es veu també en el film. És a dir, la caricatura de la màquina de Coca-Cola té molta gràcia, diguéssim, i la por del militar a violar la màquina de Coca-Cola perquè està, en certa manera, agredint a la propietat privada, és un bon sketch per entendre també alguna d'aquestes crítiques del paper d'aquestes corporacions. Però hem d'entendre aquestes corporacions com un altre agent que té els seus interessos, com qualsevol altre dels agents. I hem d'intentar entendre com, en cada un d'aquests exemples, com es prenen les decisions. És molt difícil. És molt difícil, però és el món que ens toca, probablement. Doncs per avui tanquem aquí, perquè la pel·lícula és llarga i hem fet tard. Us recordo, el proper dimarts no hi ha pel·lícula, però hi ha el dimarts que ve i que si voleu podeu deixar el vostre correu electrònic a la sortida. Gràcies a vosaltres.